passat a ell, ara ja passa. Ell de Rigal. Ah, la majoria dels seus amics amb llàgrimes, emocionats, i també la seva companya, que l'ha acompanyat també en aquesta nova aventura a Barcelona, plorant d'emoció, veient la perduda d'aquesta fantàstica presentació que pocs s'esperaven, que fos tan multitudinària. S'havia parlat molt de Neymar, s'havia parlat molt de la tirada mediàtica que arrossega aquest brasiler, però realment no ha pogut evitar les emocions, i hem vist a tots els companys que l'acompanyaven amb llàgrimes als ulls. L'últim segons de Neymar a la gespa, últimes salutacions a la premsa, perquè aquí tenen les fotografies pertinents, i a canviar-se, a posar-se la roda de carrer per prendre part d'aquesta roda de premsa que començarà d'aquí una estoneta.